Sabien que la taronja és un potent afrodisíac i de només és un dels molts aliments eròtics i sensuals que es publiquen en el llibre L'erotisme de la cuina. La seva autora, Cati Aguiló, ha visitat els micròfons de quatre directe per parlar del seu receptari i de l'os en si, que es prepara un menjar sensual per gaudir en parella. És ràpid, ràpid i si ho faran en parella, molt millor. S'ha de posar una taula ben parada. Com se para una taula? Jo, per jo exemple, posaria unes estovalles, unes estovalles que inclús que peguin fins en terra, mal, mal, mal grat dos. I després posar, si vol posar una copa amb una rosa de dins, amb mm -hmm. aigua, tap, tapada d'aigua, no posar molt de perfums, que no mos despistin, sí. tot això. Passar-ho malament a la sí, sí, cuina i desplats, sí. I els plats ben presentats, és molt fàcil de fer. Mm -hmm. Tots els que he posat és molt fàcil de fer, mm -hmm. perquè jo me poso en el puesto de la persona que ho ha de fer. El llibre que ja va ser presentat fa uns dies a la seu de les presentacions Lluc de Palma, a més d'un receptari de diversos plats eròtics, també inclou un llistat d'aliments amb una explicació de les seves propietats i diferents recomanacions per aconseguir fer de la cuina una eina d'erotisme i sensualitat.